Hola, soc la Cristina Villar, soc directora de la Galeria Context. Aquest espai està especialitzat en joieria contemporània i també altres objectes. Jo havia estat a Barcelona amb una galeria, a la Galeria Hipòtesi, i després, al viure aquí a Sant Cugat, vaig veure la possibilitat d'obrir un espai especialitzat en joieria contemporània. Vaig començar el 2012 obrint una galeria virtual. Context va ser primer una galeria virtual que va durar fins al 2014 i el 2014 em vaig decidir a obrir un espai aquí al carrer Vinyoles. Tot aquest temps a la galeria del 2012 al 2014 va ser interessant perquè vaig constatar que el que és important, sobretot amb el tema de la joieria contemporània i la joieria d'autor, és que la gent pugui veure les peces i les pugui tocar. Llavors sempre hi havia aquest hàndicap que no podies arribar mai al públic. I llavors això és el que em va portar a obrir la galeria el 2014 per també treballar el que a mi realment m'interessava, que és mostrar a través d'exposicions, de xerrades i d'activitats relacionades amb la joieria el treball d'aquests artistes. La nostra línia de treball sempre ha estat la voluntat de promocionar els treballs dels artistes i concretament els joiers que viuen i treballen a Catalunya, però també tenint relació amb gent que treballa fora, i això a nivell de peces concretes i també mostrar exposicions temàtiques i exposicions col·lectives. Actualment s'han fet diverses exposicions de joieria holandesa, de joieria tèxtil argentina, i llavors també hi ha més temàtiques de grups que treballen aquí o que treballen a fora. I el que ens ha interessat sempre és, del tema de la joieria contemporània, no només la peça en si, la materialitat d'aquesta peça, sinó la idea que hi ha darrere, o sigui, el concepte. Per nosaltres l'important és, sobretot, que la gent que ve a veure les peces o que les compra conegui la persona que hi ha darrere. El tema del Covid ha sigut com marcar un punt d'inflexió. Ara és una mica com un tornar a revaloritzar el tema online, però des d'una perspectiva amb l'experiència que tenim ara. És a dir, que es poden muntar exposicions virtuals, lògicament, però treballant temes molt més concrets i també que sigui com un primer pas perquè la gent no deixi de visitar els espais. Per mi l'important és això. Amb les xarxes que tenim ara, el panorama s'ha obert a nivell internacional. Vull dir, perquè el que abans era molt més local, vol dir que el que jo faig aquí, una exposició que la gent es pot veure a Holanda i llavors ens poden demanar el fet de poder enviar-la cap allà. O sigui, jo crec que té uns avantatges. Sí, sí. Per mi l'art és qualsevol forma d'expressar una creació i llavors pot ser a través de diferents vehicles, o sigui, pot ser la pintura, l'escultura, la fotografia, la joieria.